Em dic Sol Picó, vaig néixer en Alcoi un 11 de maig del 67, ja fa molt temps, i jo crec que era una nena que em movia bastant, anava pel passadís de casa ballant, i la meva mare meravellosa, Sole, que també era una senyora que li agradava molt la dansa i el cantar i tal, va tindre la brillant idea d'apuntar-me a una escola de dansa, que en aquella època en Alcoi hi havia molt poc, estava al Conservatori d'Alcoi i estava una escola privada de Maria Jesús Rodríguez. I me'n recordo que em vaig agafar de la barra i em vaig emocionar, vaig dir, això és el que vull fer tota la meva vida. Però una il·lusió d'estas de niña, no? Clar. Feia dansa clàssica i espanyol. Em va donar un amor absolut per la dansa, em vaig entregar a ella, i també molta disciplina i constància, és una cosa que crec que d'allà vaig rebre molt. I després s'examinaven cada any al Conservatori Euskadi Esplà d'Alacant, meravellós, els nervis que passaven en l'autobús, anàvem totes allà bevent aigua del Carmen i tot el susto que teníem cada volta que anàvem a presentar l'examen. Era xulíssim, en Pepe Espadero allà mirant-nos amb una cara, ¿esto qué es? Molt bé, molt xulo. Me recordo que l'últim any li van dir a la senyorita, ¿por qué le ha puesto un 6? Muy baja nota, y dice, porque puede bailar mucho mejor. Y yo digo, hombre, claro que sí, con los nervios que tengo aquí, de milagre he aprovat. Però clar, quan es va acabar allò, era una mica ara què, no? El quedés en Alcoi, el meu pare, clar, logísticament m'apoyava molt, però ja a nivell de ser ballarina, ja era una cosa més rara. Ser ballarina, què és això? Llavors ell em deia, jo el munto una acadèmia en Alcoi i tal, i el papà compra un cotxe i una academieta i tal, i tres xiquetes i les ensenya, i jo era com, una acadèmia, m'agafava algo. I llavors vaig tindre la força, el meu germà també em va ajudar molt, jo em recordo, li deia, ell em deia, tu estudia una carrereta, va tindre el papà content, i ves fent ballet, i sé que t'agrada a tu tant. Llavors vaig anar a València, això el pas a València, allí vaig conèixer una mica, em vaig posar en contacte més amb el contemporani, ja el coneixia perquè feia cursets i tal, però el contemporani va ser el primer pas anant de dansa, en València, i llavors d'ahir va ser, quan es va acabar aquell any, és com anem a fer alguna mica més seriós i vaig pensar en entrar a l'Institut del Teatre de Barcelona. I no em van deixar entrar a l'Institut del Teatre, va ser el gran drama, el gran primer fracàs de la meva carrera, perquè em van dir que estava gorda en aquella època, que no em vaig convertir en anorèxica perquè jo crec que soc d'Alcoi i m'agrada tant l'arrocito que no ho van aconseguir. Però va ser un drama molt gran, em fa risa, però no em va fer ninguna en aquell moment. Vaig patir molt i jo crec que tenia tanta pena que el meu pare es va solidaritzar i va dir donaré una altra oportunitat. Fins a Nadal vas a Barcelona, fas les classes que tingues que fer i si veien que no, doncs és que no, ja està, doncs vale. I llavors vaig tindre la gran sort d'entrar en un lloc que es deia la Fàbrica Espai de Dansa, un lloc meravellós, i em van becar 2 anys. Llavors podia compaginar la carrereta, que feia informació i turisme, i al mateix temps ballava. Fins que també es va acabar allò, i ara què, vaig demanar una beca de 100 euros, serien ara, i me'n vaig anar a París. I ahir va ser també donar-te compte del que significa realment intentar ser un ballarí professional, amb tota la competència que hi ha a Europa. París en aquella època, a meitat dels 80, era brutal, passaven les millors companyies del món, i llavors em presentava audicions i vinga a l'audició i entraven i només entrar tu fora i tal, i jo, un drama cada vegada i tal. I el meu pare em deia, veus, ara ja ho has intentat, doncs te'n tornes, i l'acadèmia. I jo, clar, cada volta que sentia això era com, doncs igual sí, igual és això el que un té que fer, acceptar el que hi ha, que això ho tenim que fer, però també l'esperit aquest de lluita el tenia bastant enganxat i encara el tinc. Llavors, al final, una companyia em va agafar, una companyia franco-alemana, Riboul Dance, i ahir es va una mica destapar tot el tapó. I a partir d'ahir vaig començar a fer algunes actuacions, després em van cridar de Madrid, vaig fer un any a Madrid també amb una companyia que havia sigut un professor meu de la fàbrica, i de Madrid ja vaig venir aquí, que pensava tornar-me'n a París perquè aquí no tenia res, però vaig entrar en una companyia que es deien Los Rinos,
que estaven molt locos. I ahir també vaig tindre una mica la imatge que la dansa no era... que jo podia fer dansa, però que també el món del text o el món de la escenografia per utilitzar-la dintre del món de la dansa era algo molt interessant, i també el fet de, és a dir, utilitzar diverses disciplines per treballar, però després també una cosa molt important va ser el que jo podia també coreografiar, perquè jo fins ara havia sigut intèrpret, però ells em van demanar que es coreografiara. Llavors era com la primera experiència com a coreògrafa, pues em va agradar molt, vaig dir, esto me gusta. També em vaig donar compte que Barcelona era un lloc que és una ciutat meravellosa, la meva segona casa, i és on realment podia desenvolupar aquesta carrera. M'agradava parlar valencià, puc parlar-lo perfectament, i és un lloc obert a Europa, obert al món, on realment jo tinc el meu cor en el coll, però per treballar és aquí on estic, on és el lloc on puc desenvolupar-la. Per a mi l'impuls sempre ha sigut comunicar, la necessitat de contar coses, i m'agrada contar-les al món, contar-les al públic, expressar-les. Després, el moure'm, expressar-me en el meu cos és la manera en la que em sento més bé expressant sentiments, emocions, idees, tot. I buscar investigar en com poder expressar, que encara estic investigant i em quedaré investigant sempre perquè és una cosa que mai té fi. Per una altra banda, després, el fet de coreografiar també és algo meravellós, el fet de poder traspassar tot això que tu has inventat o has construït i tal, poder passar a un altre cos que no és el teu, ballarins alts, ballarins baixers, de tota mena. I és molt interessant veure com l'altre cos agafa la teva feina, ¿no? El teu moviment, la teva forma. Estás corriendo mucho y decís alguna cosa así un poco desde que os juntáis, desde este. A ver un momento. No lo hagáis rápido, aunque luego sea para que esté limpio. Y 1, 2, 3. Un poco de aire, claro, pa. Ara. I després, a nivell de temàtiques, m'agrada parlar de tot, però a mi m'agrada, sempre em pregunten d'on t'inspires, i absolutament de les coses més simples, de la vida quotidiana, del que passa al món, del que ens passa als nostres veïns, a mi, a tots. Des de parlar del fracàs, en una obra parlar de les pors de la gent, les pors que tenim, el Bésame el cactus era directament parlar sobre la por, perquè era un moment que jo estava confosa. De les memòries d'una puça parlava sobre la crisi, el denonament humà, quan un humà es queda sense res, com reacciona davant d'això, i en aquell espectacle parlaven d'això. També va ser un espectacle que coreogràficament i tal per mi és molt ric, li vaig dedicar molt de temps a la coreografia i el dia de l'estrena vaig donar un giro en l'aire i me va partir el genoll. I també això va significar una cosa important en la meva carrera. Llavors, és un espectacle que li tinc un carinyo, m'agrada molt. M'ha agradat molt i sempre seguiré fent-ho, parlar de la dona i parlar d'aquesta desigualtat tan gran que encara ens envolta al món, d'aquest lloc que la dona té que aconseguir i que tenim que apropar a homes i dones perquè la igualtat siga absoluta. I és un tema que m'interessa molt. L'he fet primer, el vaig fer amb la Dona Manca, amb ballarines meves, amb una audició, quan era companyia resident del Teatre Nacional, i últimament ho he fet amb coreògrafes ja molt consolidades de diferents països, de diferents continents, amb una africana, una dona de la Índia i una dona japonesa, i jo com a europea. I aquest tema està encara igual, des de la Dona Manca ara, que han passat 15 anys, encara és el mateix, i hi ha països on hi ha coses realment que ens pareixen absolutament increïbles que passen al segle XXI, com que a la Índia siga més important ser una vaca que una dona. I després també l'últim ha sigut sobre la masculinitat, perquè també una cosa és el yin i el yang, i ells també necessiten
necessiten parlar d'això, necessiten reflexionar sobre què passa amb l'home del segle XXI, no? Per què encara està tan enganxat a aquest patriarcat que no ens agrada a ningú, ni siquiera a ells. I llavors, bueno, estic amb aquesta reflexió ara mateix. I m'he comprat una moto BMW 1500 GPS. GS. Bueno, Bueno, un premio siempre es muy bienvenido, esté dotado o no. El premi és algo que a mi em dona, m'ompli de satisfacció i de ganes de tirar endavant, perquè com és ara estàs aquí, ara estàs allà, ara funciona, no funciona, ara no hi ha un duro, no tens producció, ara no hi ha bolos, és tot el rato així que el replanteges moltes coses, perquè també vols tindre una vida personal i a vegades la teva vida està absolutament enfocada aquí perquè si no, no hi ha manera de tirar-ho endavant. Però, clar, de sobte que premien la creativitat és algo important per mi, perquè també jo sempre estic un poc dubtant, no?, de lo que fas. És una cosa que, si està bé, si m'he quedat molt enrere, què més puc fer, cap on puc anar. Allò que el dia al principi de la investigació, no? Estàs sempre buscant que encara falta alguna cosa per fer, mai s'acaba. I bueno, que et premien això també em dona il·lusió per continuar fent això que és dur a vegades. La dansa és la meva vida. La dansa és amb el que em desperto, és amb el que passo tot el dia, és amb el que me'n vaig a dormir, és algo que forma part de la quotidianitat absoluta meva. És tan important el moviment, és tan important... No sé, hi ha alguna cosa aquí dintre que encara no s'ha parat. Un dia es pararà, òbviament, no? Es relentirà, però de moment no s'ha parat i llavors em mou, estic 2 dies sense tal o descansant el cap de setmana i el dilluns començo a tope amb ganes de les classes i els entrenaments i crear i fer la coreo que tenia o els bolos, tal. Llavors la dansa és tan bonic, és tan meravellós. Crec que és un donar gràcies, no?, de poder expressar coses amb el teu cos, realment, de poder comunicar-te sense dir una paraula i expressar amb tot el teu cos, que és com que estic agraïda per haver fet. És difícil, és una professió molt difícil, molt complicada, i en aquest país ho és, pero bueno, ningú m'ha obligat y soy muy feliz de poder dedicarme a la danza. Hice unos Macs, los primeros que me dieron Macs en Valencia, que tenía el linoleum, creo que era negro, y yo las puntas las tenía negras, o algo, no sé qué pasaba, que el tío por cámara me llamó y me dijo, oye, píntatelas de otro color porque no se distinguen bien. Bueno, en el escenario sí, pero en la cámara no se distinguían tan bien. Me hizo ese comentario y dije, pues vaig a pintar-les de vermell. I pam, ahí se quedaron. Ah, sí? Temps, això.